Amaneces antes que el sol y conviertes la tierra en frutos y creas la lluvia y superas plagas y tormentas y peleas contra viento, granizo y cada día empiezas de nuevo. Eres de una naturaleza especial, por eso hay un seguro especial para ti. Agroseguro, más que un seguro. La jornada del dimecres es presenta amb cels poc nuvolosos o clars, amb calitges en la meitat sud durant el matí. Les temperatures mínimes es mantindran sense canvis entre 17 i 18 graus a l'interior i 21 i 23 graus en el litoral. Ja per la vesprada es mantindrà la situació amb cels clars i temperatures màximes que rondaran els 34 graus a l'interior. El 112 de la Generalitat ha declarat per a demà risc extrem d'incendis forestals a l'interior de la província de València. La setmana continuarà amb sol i calor, però el dijous els clars amb nuvolositat d'evolució a l'interior de Castelló, temperatures mínimes sense canvis i màximes en ascens. En l'inici del cap de setmana, el divendres, predomini de cels clars amb nuvolositat d'evolució diurna a l'interior de Castelló, on no es descarta algun ruixat o tempesta dispersa. Temperatures mínimes sense canvis i màximes en lleuger descens. El dissabte serà similar, amb calor i sol les temperatures es mantindran sense canvis. En 2017 va ser un any per a recordar pels devastadors i tràgics incendis forestals registrats en moltes zones de la península Ibèrica. De moment, les dades són positives en el que portem d'estiu. Les dades públiques del Ministeri d'Agricultura i respecte al període comprès entre l'1 de gener i el 31 de maig de 2018 són menys alarmants que els registrats l'any passat en el mateix període. S'han calcinat 8.643 hectàrees de superfície. En 2017 es van calcinar més de 28.000 i, de moment, només hi ha hagut un incendi de més de 500 hectàrees quan en 2017 van a haber 6. Amaneces antes que el sol y conviertes la tierra en frutos y creas la lluvia y superas plagas y tormentas y peleas contra viento, granizo y cada día empiezas de nuevo. Eres de una naturaleza especial, por eso hay un seguro especial para ti. Agroseguro, más que un seguro.